Som al 1521. La Germania acaba de començar. Jordi Botí ha arribat de Barcelona, on hi ha una pesta, i no ha fet quarantena. Això ha generat una petició dels agermanats als jurats. Albert Casanyes Roig, doctor en Història Medieval i professor associat a la Universitat de Lleida. Aquest document forma part del llibre Extraordinaris de la Universitat. Són uns volums on se recullen tots els acords en els quals arribaven els jurats, que eren la màxima institució del Regne de Mallorca. És una suplicació. Això és la presentació d'una petició que realitzava algú en els jurats. En aquest cas, la petició és presentada per Jaume Romaguera, que apareix com a notari i també com a síndic del poble. El que demanen els jurats és que hi hagi un morber menestral. Els morbers eren metges i s'encarregaven o tenien cura de la sanitat pública de Mallorca i entre les seves funcions estava la d'intentar evitar que la pesta entrés a l'illa. Jaume Romaguera fa aquesta petició en els jurats dient que un personatge, un menestral, Jordi Botí, ha arribat a Mallorca procedent des de Barcelona, on hi ha declarada una pesta i que ha aconseguit arribar a la ciutat de Mallorca i que fins i tot ha entrat sense que s'hagi trobat cap guarda, cosa que implica un greu perill per a tota la població. Ens hem de fixar en la data en què va ser elaborat. Dia 25 de febrer de l'any 1521, poques setmanes després de l'inici de la Germania. La Germania va esclatar dia 7 de febrer de l'any 1521. Se tractaria sobretot de problemes d'endeutament de la universitat, també la pressió fiscal que patien menestrals i forans, a més d'altres problemes socials a l'interior dels gremis. El lloctinent Gurrea va iniciar un procés criminal contra ells. Els agermanats ho varen saber i se presentaren en el castell de l'Almudaina, que era la seu del lloctinent, per exigir que els entregés aquest procés. Miquel de Gurrea va guanyar temps, però mentrestant va posar tot un exèrcit de notaris i d'escrivans a fer una còpia d'aquest procés. I aleshores, quan la varen tenir feta, va entregar una còpia als agermanats i una altra còpia la va entregar a Jordi Botí perquè la dugués a Barcelona i des d'allà l'enviàs a la cort del rei Carles I. Tot i que els agermanats havien posat guardes a les portes, Jordi Botí va aconseguir esquivar aquesta vigilància i se va poder embarcar en un llaüt cap a Barcelona i allà va entregar el procés. Els agermanats, que ho saberen, esperaren la tornada de Jordi Botí i quan aquest va arribar a Mallorca, va desembarcar a Santa Ponça i se'n va anar directament cap a l'Almudaina per entregar unes cartes al lloctinent Gurrea. Els agermanats el perseguiren i l'obligaren a tancar-se a la Torre de Paraires. És molt probable que Jordi Botí hagués mort assassinat pels agermanats si no hagués estat per la intervenció de Miquel de Gurrea. El dit Jordi Botí, sense llicència alguna dels magnífics morbers, s'hi ha eixit amb altres a Santa Ponça per terra i s'hi ha vingut sense guardes algunes fins a l'església de Santa Caterina i s'hi ha entrat dins la ciutat per complaure a la noble senyoria. Aquest document pot semblar molt anecdòtic, no? La historieta d'un personatge que ha vengut de fora i que s'ha saltat la quarantena, però és que realment inclou tots els elements que es trobam a la Germania. I hi ha tota aquesta història, tota aquesta lluita dels agermanats contra el lloctinent Miquel de Gurrea per fer-se amb el control d'aquest procés. També apareixen tota una sèrie d'elements que ens demostren quin era el clima d'aquest moment. Per això, magnífics senyors pares i protectors del present regne, tot el poble de Mallorca demana i crida contínuament justícia, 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 que dit Jordi Botí i los altres i los magnífics morbers, segons les penes en la capitulació de dit morbers expressades, a ser punits i executats.
Miquel de Correà s'haurà d'exiliar a Eivissa, des d'on treballarà per armar un exèrcit que vagi a reprimir la Germania. Aquest exèrcit desembarcarà a Mallorca a finals d'octubre del 1522 i dia 7 de març del 1523 entrarà a la ciutat de Mallorca, posant punt i final a la Germania. Pel que fa a la suplicació, els jurats simplement indiquen que l'han rebuda i que la debatran. Malauradament, no tenim el resultat d'aquesta deliberació.